tres idees només per situar una mica el debat. La primera, i a mi em sembla que és molt important, la idea d'Europa. Recuperar la idea d'Europa, capitalitzar la idea d'Europa, anar a les essències del que vol dir el projecte europeu. L'última part del reportatge una mica apunta en aquesta línia. Jo crec que és un fenomen que, a més a més, no només hem d'oblidar, sinó que en aquest moment és el que ens juguem clarament a les eleccions del proper maig. Aquí hi ha el doctor personalment, li toca a l'Ernest, però en qualsevol cas, és molt important en un moment com l'actual no perdre de vista què significa la idea d'Europa. Ho dic perquè en aquest moment el gran repte és que ha estat segrestada per una sèrie de, no només de mites, sinó d'actituds, que ha estat posant en qüestió el que en realitat alguns pensem que hauria de ser la solució a molts dels problemes que estem veient. La segona qüestió que a mi em sembla tan important explicar. Tres dels personatges que han sortit, en Holland, Galbraith i Varoufakis, han fet un text prou interessant, que jo us recomano molt que consulteu si no ho heu fet ja, que és una modesta proposta, es diu així literalment, modesta proposta per salvar la zona euro. Ho dic perquè quan fèiem la promoció d'aquest reportatge va haver-hi alguna gent que m'escrivia una mica, sí, escolta, està molt bé, heu descrit molt bé el problema, però i les solucions? Jo crec que llarg el reportatge es plantegen solucions de tota mena, des de, per dir-ho així, personals o locals, a el que hauria de ser, entenem, solucions de caràcter més estructural, econòmic, financer, democràtic, i aquest és per dir un dels reptes. La gran, per mi, fortalesa que té aquest relat, aquest opuscle, aquest manifest que fan aquests tres autors, els tres els heu pogut escoltar amb diferents extractes, és que no cal canviar ni tan sols les pròpies estructures de la Unió Europea per poder fer ja allò que ens cal fer, que és dinamitzar l'economia europea. Dinamitzar-la a partir de la idea bàsica que hem intentat també explicar en el reportatge. En una època de depressió és quan menys toca precisament fer allò que s'està fent en aquests moments, que és aquesta política de retallades tan brutal, tan bèstia, tan, permeteu-me l'expressió, criminal. I per tant, des d'aquest punt de vista, a mi em sembla que no cal en absolut inventar, en tot cas imaginar-nos grans monstres, grans polifens, sinó que realment avui tenim les eines, avui ja les tenim, en podríem tenir de millors i s'han de construir, però les que tenim ja avui són prou necessàries, són prou importants perquè puguem capgirar el rumb. De què depèn això? Bàsicament d'una cosa, de les majories. Sentiu democràcia. I aquest és el tercer aspecte que m'interessaria posar de manifest. El gran drama que avui viu Europa, si m'ho permeteu, no és només de caràcter econòmic, financer, institucional, és clarament democràtic. Avui mateix, aquest migdia, he tingut ocasió de participar en un seminari amb diferents periodistes i membres de centres de recerca a escala europea, perquè hi ha una gran preocupació i serà un problema l'augment de l'extrema dreta a les properes eleccions del Parlament Europeu. Però no ens enganyem. El gran creixement de la presència de l'extrema dreta, sigui al Parlament Europeu, sigui als parlaments nacionals, els parlaments dels estats, no està tan vinculada a un creixement de les ideologies, per dir-ho així, xenòfobes, sinó precisament a la manca de credibilitat de les pròpies institucions europees per donar resposta a les necessitats bàsiques de molta d'aquesta gent. Això és el que alimenta l'extrema dreta. El propi fracàs de la idea democràtica com a tal que fa que molts d'aquests moviments trobin en un discurs moltes vegades instrumentalitzat aquests suports que, en realitat, en una situació normal se'ls hauria de girar. I aquest és el gran drama que haurem de confrontar de cara a les properes eleccions. I permeteu-me que acabi amb una simple reflexió. Aquests dies coincidint, a més, amb aquesta presentació, un petit opuscle que us recomano molt, de Nietzsche Ordine, La utilidad de lo inútil. Quan parlàvem de Roosevelt, parlàvem del New Deal, parlàvem fins i tot d'Ulisses. Tot això ja està inventat, tot això ja ho hem viscut, tot això ja ho hem patit. Victor Hugo parlava en el seu moment, l'any 1848, a l'Assemblea Francesa, als membres de l'Assemblea Constituent: afirmo, señores, que las reducciones propuestas en el presupuesto especial de las ciencias, las letras y las artes son doblemente perversas.
son insignificantes desde el punto de vista financiero y nocivas desde todos los demás puntos de vista. Insignificantes desde el punto de vista financiero. Esto es una evidencia tal que apenas me atrevo a someter a la Asamblea el resultado del cálculo proporcional que he realizado. ¿Qué pensarían, señores, en particular, que disfrutando de unos ingresos de 1.500 francos, dedicara cada año a su desarrollo intelectual una suma muy modesta, 5 francos y un día de reforma? ¿Quisiera ahorrar a costa de su inteligencia 6 céntimos? Un artista, un poeta, un escritor célebre trabaja toda la vida, trabaja sin pensar en enriquecerse, muere y deja su país mucha gloria con la sola condición de que se proporcione a su vida e vida de hijos un poco de pan. Victor Hugo. ¿Cuál es el peligro de la situación actual? La ignorancia. La ignorancia aún más que la miseria, y en un momento como este, ante un peligro tal, se piensa en atacar, mutilar, socavar todas estas instituciones que tienen como objetivo expreso perseguir, combatir, destruir la ignorancia. El gran drama que avui tenim és que estem creant, estem construint precisament a partir, i en alguns episodis ho hem pogut veure, de menystenir un aspecte tan fonamental com és l'educació, l'ensenyament, el coneixement, sometent a societats enteres en un marc d'ignorància que seran precisament les que motivaran moltes de les sortides, repeteixo, democràtiques que ens calen per afrontar aquest problema. Això ho deia Victor Hugo l'any 1848. Poques coses són tan actuals com aquestes paraules. I això ho dic perquè en realitat estem davant d'un fenomen malauradament cíclic, però això ens hauria d'ensenyar que precisament en tots els moments de la història en què això s'ha superat precisament per la mobilització de les persones, de les comunitats. I ho hem pogut fer a escala local i ara cada vegada més ens toca fer-ho a escala global. I aquí és on m'agradaria passar la paraula a l'Òscar, si m'ho permets. Ja havia dit al principi que tenia un paper molt protagonista, però bàsicament per un fet molt significatiu. Jo crec que el que ha donat gran credibilitat al potencial mobilitzador i democràtic els últims anys ha sigut precisament la construcció de la PA, la construcció de la plataforma. I en aquest sentit, no només a partir de la lluita, sinó de la concreció de mesures concretes, de respostes concretes, hem après políticament que les respostes venen precisament quan hi ha aquesta capacitat d'imaginació, aquesta voluntat de superar els grans problemes que en el seu trajecte Ulisses es va trobant per arribar a aquest objectiu, aquest destí, aquest resultat final, que és aquesta societat millor que la que nosaltres tenim. Òscar, m'agradaria en tot cas si... Sí, bona tarda. Al mínim donar-te la teva impressió perquè és la primera vegada que us ho recordes. Sí, no, m'agrada molt. Si no us fa res, potser que parli en castellà, que bueno, potser m'expressa una miqueta millor, a més a més amb els nervis i tal. Vale, entonces, bueno, a ver, yo de arquitectura económica, ¿no?, que se ha hablado a gran escala, pues claro, no entiendo en absoluto, ¿no? Pero así a nivel local y como opinión personal de lo que estoy viendo, sí que, o sea, se han de cambiar muchas cosas. Si tenemos que ir de la mano, ahora actualmente van de la mano políticos y bancos, no sé muy bien por qué, no sé si es que son los mismos, si es que la política está endeudada con la banca o por qué razón, pero van juntos. Creo que tenemos que intentar que la política vaya de la mano de los ciudadanos, ¿no? Para esto se debería de juntar esta brecha tan enorme que hay, esta separación tan enorme que hay entre la ciudadanía y los políticos, que ni nos escuchan, a veces parece que ni nos vean, se tiene que acabar. No sé, estoy un poquito nervioso, entonces tampoco me sé muy bien, ¿no? O sea, tengo como... Vale, lo volveré a ver, ¿vale? Porque tengo tantas cosas así en la cabeza tan... que no sé muy bien... Te lo pasaré, no te preocupes, que te das toda la ocasión. Pero yo creo que en la plataforma Centros por la Hipoteca, por ejemplo, funcionamos sin un duro. O sea, me refiero, no, lo que estamos haciendo es brutal, realmente. Brutal, y hay un montón de cosas que la ciudadanía no sabe, porque también se calla. En la prensa, televisión no lo dicen, y cuando hay victorias, realmente es gracias a la ciudadanía, a la presión que hacemos,
Ahora estamos con una campaña, por ejemplo, de presionar a los ayuntamientos para que multen a los barrios que tienen viviendas vacías. Lo estamos empezando a conseguir. Luego se pone la medalla el partido que gobierna, ¿no? Pero realmente funcionamos pues esto, ¿no? Agrupándonos y peleando por lo justo y uniéndonos. Y sí que vamos en bloque nosotros. Los ciudadanos, vamos, es lo que tendríamos que hacer, ir en bloque todos. Igual que ahora en Plaza Universidad, que al lado hay una manifestación, una concentración en apoyo al barrio de Burgos que están peleando por la injusticia esta que quiere el alcalde hacer la movida esta, pues hay que pelear todos en grupo. Cuando los ciudadanos perdemos la confianza en la política, en los políticos, es porque hay una distancia enorme entre unos y otros. Incluso, o sea, en partidos que gobiernan y en partidos que están en la oposición, hay una distancia terrible, terrible, económica y ideológica incluso. Entonces, partiendo de esto, de que la política se acerque, pero que esté a pie de calle con los ciudadanos, entonces sí que podremos avanzar mucho más. No sé si me diría. Deixa. Sí, una miqueta que segurament és veritat. Cap problema, farem el col·loqui de tot. Sílvia, quan grabamos tot el reportatge, i además hicieron un treball molt exhaustivo de visitar els diferents països, com habéis podido ver, yo creo que esa es la pregunta que te hago. Lo más difícil seguramente fue, tú nos lo confirmarás, hacer una selección. Sí. Porque tengo la impresión de que por tema no te quedaste, por ideas y gente no te quedaste. Entonces el problema es, en todo caso, un poco saber no solamente cómo planteaste la historia, es decir, cuál fue el viaje, para explicar el viaje de Ulises, sí, por parte de Fabrillas. Sí, yo voy a hablar en portugués, en la esperanza de que me entiendan, y el Raúl traducirá. O que falhar. O que aqui está são 76 minutos. Inicialmente era para ser 50 e eu não consegui. Mas devia, porque hoje, dois, três meses depois, há imensas coisas que eu sinto que deveria ter feito diferente, eu e os meus colegas. Mas, de facto, foi muito difícil selecionar o que gravamos em dois meses intensos, em que não paramos um dia e que corremos Portugal, Espanha, Itália e a Grécia, algumas das partes destes países, e conhecemos histórias de vida muito profundas, umas mais dramáticas, outras mais felizes. Conhecemos exemplos de empenho, de inovação, tal como Ulisses era. Conhecemos esses exemplos e, portanto, foi muito difícil conseguir selecionar aqueles que poderiam hoje estar no filme. Eu tive de fazer um compromisso comigo mesma, com os meus colegas, com a equipa que também, com as pessoas que nos pediram o documentário, e tive que deixar de parte algumas coisas. Mas sabia que não podia, por exemplo, abdicar de todas as histórias pessoais, todos os exemplos práticos que visitamos, porque acho que eles fazem a história. Porque o projeto Ulisses é ainda muito uma ideia. E mostrar uma ideia é muito difícil. Juntar várias pessoas que pensam, que refletem estes assuntos, e dizer o que pensam, mas depois não mostrar nada na prática, é muito difícil. E, portanto, eu acho que nós fomos, éramos responsáveis por mostrar como é que essas ideias poderiam ser concretizadas, ser real, ser uma realidade. E acho que os casos práticos, as histórias das pessoas, a história do Oscar,
a história do MyFire, uma empresa pequenina, muito pequenina em Portugal e a crescer agora imenso. O caso extraordinário da Libraterra em Itália, que está a mudar mesmo várias partes do país. E também aquele banco que eu nunca na minha vida pensaria que fosse um caso de sucesso na Grécia, onde tudo está a cair, onde toda a gente está desanimadíssima. Não existe esperança na Grécia, eu estive lá e não vi esperança. É importante mostrar que existem estes exemplos nos países. E, portanto, foi um caminho muito difícil, foi uma seleção muito difícil, principalmente porque tínhamos muito pouco tempo. 2 meses a gravar, 1 mês a escrever, 1 mês para editar. É muito pouco tempo. Eu sou jornalista. Nunca tinha feito um documentário desta dimensão. Por isso, deram uma dificuldade maior, porque nunca tinha passado pela experiência de ter que contar uma história tão grande. E a seleção foi, por isso, difícil. Construir a história foi mais ou menos natural. Eu sabia que tinha que tentar explicar, antes de mais, é importante dizer isto. Porquê que foi importante para nós, para mim e para a equipa da Farol de Ideias fazer este trabalho? Porque até hoje, eu, enquanto jornalista, nunca vi em nenhum canal, em nenhum órgão de comunicação social, falar-se de alternativas. É sempre a mesma conversa. Austeridade, austeridade, austeridade. E nós precisamos de perceber se existem outros caminhos, sejam eles mais ou menos válidos, mais ou menos criticáveis. Haverá e há, com certeza, para cada um de vós, coisas ali que não funcionam, que não são possíveis. Outros acharão o contrário. O importante é que seja discutido. E eu acho que até hoje não foi discutido o suficiente. E muitas vezes alguns colegas meus perguntam-me, mas então, e ouvir a outra parte, o contraditório? Bom, o contraditório é feito todos os dias, por outros artigos, por outras peças, por outros filmes. Isto é o outro lado. Não totalmente certo, nem totalmente errado. É uma visão. E para nós era importante trazer esta visão, para que as pessoas pudessem refletir, debater. E isso era importante dizê-lo. E vou só fazer, para não estar aqui muito mais tempo, fazer menção a uma parte que foi inovadora para nós, no nosso trabalho, nunca tínhamos feito, foram as encenações da história do Ulisses com aqueles artistas do Mediterrâneo, dos países em que estivemos, representantes da cultura mediterrânica, que é muito importante, que tinha que fazer parte também deste documentário, e que ajudaram a contar a história para que ela não fosse tão pesada, e que permitiram trazer a história do Ulisses, da Odisseia, tão rica, Para o filme, e conseguir fazer, espero, os paralelismos, as comparações necessárias com os dias de hoje. E, portanto, construir esta história não foi fácil, mas foi um desafio extraordinário e que vai ficar para sempre na minha memória, no meu coração, como um momento marcante da minha vida profissional e pessoal. Permeteu-me que posi en valor, m'he oblidat al principi de manera absolutament inexcusable mencionar una altra persona. Si avui som aquí i si això és possible és bàsicament perquè hi ha més dues persones que ens han ajudat d'una manera extraordinària, que això sigui possible. Una és la Delfina, que l'he vist per allà al fons. L'altra és Maritz, que el veig a l'altra banda també. També cinematògraf, si es pot dir d'aquesta manera, no sé com us agrada.
dir-vos, però jo crec que la capacitat de construir aquest debat, la capacitat de comunicar una idea i sintetitzar-la a partir de les diferents solucions, és precisament el que avui pot garantir i pot generar la mobilització. És a dir, és una eina fonamental de construcció de comunitat i és una eina fonamental de construcció de coneixement. El gran drama és que avui, precisament perquè això és una eina tan important i tan fonamental de construcció de coneixement i de mobilitat, és un dels sectors més perjudicats, més atacats, més menystinguts. I aquí és on jo crec que hem de ser molt, molt conscients de que precisament això que Putin fa defensar el principi de la inutilitat com a un, metafòricament, d'aquest tipus d'activitats és més necessari que mai. Tanco convidant a l'Ernest a assumir un repte enorme. Aquesta setmana ha vingut al Parlament Europeu tot el comissari del Rehn, responsable de les polítiques econòmiques, i el que va ser durant molt de temps el president del Banc Central Europeu, Trichet. En cap dels dos casos, i això és el més greu i el més dramàtic, hi ha hagut una assumpció de responsabilitats de per què les decisions que s'han pres durant aquests anys estan tenint les conseqüències que estan tenint. Sabent com sabem que hi ha un error d'anàlisi en les propostes, sabent com sabem que hi ha un error de responsabilitats i com vam explicar d'alguna manera de criminalització de determinades col·lectivitats i determinades generacions, sense assumir, òbviament, la responsabilitat del control del sistema econòmic i financer que avui tenim, sabent com sabem que el gran drama que avui tenim a escala europea és que no tenim una capacitat de control institucional de totes aquestes qüestions, estem davant precisament del repte més difícil que hem tingut possible mai, almenys en els últims anys de la història del projecte europeu. Com fem això que dèiem al final, que era la recuperació de la capacitat de dirigir, de controlar per part de la ciutadania? Alguns hem intentat modestament fer-ho durant 10 anys. Crec que 10 anys és un cicle prou, diguem, suficient per passar el llistó, en tot cas el testimoni, a una altra persona. I això és el que faig, no només ara, també formalment amb la paraula, sinó òbviament espero que ens puguem llegir més. Bé, gràcies, Raül. Bé, en primer lloc agrair a la gent que heu fet possible el documental, també a la Delfina i a l'Aritz per l'organització d'aquest acte de presentació. Agrair-li també a Raül que m'hagi passat la paraula, perquè des que vaig ser nomenat candidat a Iniciativa, avui és el primer acte que fem junts i li haig de dir que em fa molta il·lusió, perquè vaig ser, com bé sabeu molts de vosaltres, vaig ser el seu assessor i avui substituir-lo serà tot un repte i em fa especial il·lusió poder fer un acte amb ell avui aquí, no? Jo crec, veient el documental, que jo us haig de confessar que havia vist trossos però no l'havia vist sencer. I jo crec que el documental té tres grans virtuts que hem de saber aprofitar, jo crec. La primera és sobre el diagnòstic de la crisi. El diagnòstic, perquè a mi em fa l'efecte que segurament entre nosaltres sí tenim un diagnòstic compartit que està molt ben reflectit en el documental, però jo no tinc tan clar que la majoria de la ciutadania o el gran públic tingui molt clar el diagnòstic. Ho dic perquè cada dia llegim autèntiques barbaritats sobre el que ha provocat la crisi, no? Hi ha el mantra de que vam viure tot sobre les nostres possibilitats, de que ara cal fer polítiques de rigor i hem de pagar els pecats passats, això ho sé quin sentit. I per tant, tenir un bon diagnòstic de la crisi, jo crec que és molt important, i aquesta tasca de pedagogia d'explicar com hem arribat fins aquí, jo crec que malauradament l'hem de seguir fent, hem d'aprofitar la campanya de les eleccions europees per fer-la, perquè jo crec que molta gent, i es fa malintencionadament, aquest de tergiversar una mica com hem arribat fins aquí, i molta gent no ho coneix, i crec que això haurem de continuar-ho explicant, perquè si no tenim un bon diagnòstic de la crisi serem menys creïbles quan fem nosaltres la nostra proposta. I això és extremadament important. I aquí hi ha dues coses que jo crec que el documental situa d'una forma meravellosa. La primera és l'autèntic desgavell que va suposar la construcció de la zona euro a principis dels anys 90, que com molt bé sembla que és el Holland que ho diu, que com molt bé sabem ara, es va fer pensant que les crisis s'havien acabat,
bàsicament que amb la caiguda del mur de Berlín, amb tenir uns estats que controlessin la despesa i una política monetària que controlés l'inflació, no necessitaríem una política fiscal europea per fer front a les crisis. I això era pura ideologia. Pura ideologia neoliberal dels anys 90, que avui en paguem les conseqüències. No? Jo crec que això està molt ben explicat aquí, per tant, mal disseny de la zona euro, i la segona cosa jo crec que és extremadament important, que també està reflectit aquí, és unes bombolles creditícies que venen a substituir el que era una redistribució de la renta raonable perquè el conjunt de la població pogués participar dels cicles productius, que és el que havíem tingut fins als anys 80, i a partir de les grans reformes de la Margaret Thatcher això explota, i per tant recorrim a les bombolles creditícies per fer funcionar l'economia. I aquesta és l'anàlisi de la crisi. Són dues coses molt senzilles, però bàsicament, després hi ha moltes més coses, no? Però són dos processos molt clars, no? I això hem de tenir clar. No hi ha uns responsables de la crisi. Com a ciutadans, nosaltres no tenim culpa de que això hagi esclatat. Nosaltres fins fa dos dies érem gent, i encara ho som, endeutats per una hipoteca, amb un salari extremadament baix, i això és el que ha sigut la història dels últims 15 anys, no només ara en aquest tram darrer, sinó fins i tot en plena bombolla immobiliària. No? Per tant, jo crec que un dels bons, una de les bones coses del documental, bon diagnòstic. Segona cosa, té proposta el documental, té proposta alternativa, que ara ho comentàvem, no? Que si normalment quan parlem de la crisi sempre estem amb el mantra de que no hi ha alternativa. Sí, hi ha alternativa. Tenim propostes per canviar tot això. I aquí n'hi ha moltíssimes, jo me'n quedo amb dues que són les que normalment citem, però que són reestructuració del deute i inversió. Reestructuració del deute i inversió. Inversió que es pot fer, i nosaltres tenim proposta molt concreta per fer-ho, que està molt ben explicada aquí, com el Banc Europeu d'Inversió es pot fer això, com podem recolzar projectes molt importants per sortir de la crisi per fer això, i tenim proposta tan concreta com crear una agència que es digui Ulisses per poder-ho fer. I aquesta jo crec que és la segona gran virtut del documental, que és que té proposta, i tenim proposta. I la tercera cosa bona del documental és que planteja un repte, que és jo crec que el repte que plantejava el Raül. Tenim diagnòstic, tenim proposta, tot això com ho fem possible? Tot això com ho fem possible, no? I jo crec que aquí, si una lliçó ens dona el documental, és que hem de ser capaços de regenerar la política. De regenerar la política i d'entendre que hem de plantejar una alternativa, no només a través dels partits, sinó a través de la quantitat de moviments que estan emergint i d'iniciatives, no només de moviments socials com la PAC, que jo crec que és un referent europeu en aquests moments com a moviment social, sinó també de la multitud d'iniciatives que es generen per canviar aquesta situació. I jo crec que això serà una de les grans batalles, diguem-ne, d'aquests propers mesos, com teixim les aliances suficients en moviments, en partits d'esquerres, al conjunt del sud d'Europa per ser capaços de trencar aquesta dinàmica. No? I jo crec que això, el documental, és un repte. Al final, si hem d'acabar amb la conclusió del documental, és com fem aquesta aliança perquè això sigui possible. No? I res més, ho deixo aquí, agraïm un cop més la gent que ha fet possible aquest documental, que crec que és fantàstic i fins i tot crec que si fos possible podríem intentar difondre al màxim amb actes d'aquest tipus a altres llocs perquè la gent el vegi, perquè crec, suposo que estareu d'acord amb mi, que és molt il·lustratiu i molt útil de cara a entendre què està passant a Europa i com podem canviar les coses.